la cultura, l'aproximació a la qüestió feminista que jo faig, o la qüestió LGTBI que jo faig, o la qüestió de les relacions actuals, o l'aproximació a l'amor o al sexe, fins i tot com nosaltres fem des del Vostè Primer, i altre cop el llibre, el cinema, tot aquest tipus de coses, aquí l'única cosa que fem és periodisme. És fer periodisme, és anar, és gratar, que hi ha sota aquesta primera capa de popularitat, nosaltres estem a favor completament, diguéssim, o sigui, completament, estic a favor de la informació sobre el Barça. També estem barrejant... Exacte, però després hi ha altres coses, hi ha altres coses, seguríssim, seguríssim. I sí, això es fa des del periodisme.